Començam amb imatges d'aquest diumenge. Després de l'episodi de precipitacions d'aquesta setmana, les fonts ufanes han notat. Ara bé, comencen a minvar el seu cabal i avui amb una situació de tranquil·litat. Precipitacions a curt termini no n'esperam. De fet, avui ha lluit el sol pràcticament a tot arreu amb permís d'aquests núvols baixos, uns núvols que ens acompanyaran també aquestes pròximes jornades i que responen a la presència d'humitat també amb aquest vent llevantat que ens propicia l'anticicló. Avui temperatures que han tocat els 15-16 graus pràcticament a tot arreu i amb unes temperatures nocturnes que han pujat qualque grau. Avui les gelades han estat més puntuals i manco intenses que aquests darrers dies. Bon vespre, una jornada de diumenge, com comentàvem, de tranquil·litat, ambient anticiclònic, amb presència d'aquests intervals de núvols baixos, sobretot durant el dematí a Menorca i també a les Pitiüses, alguns apunts del llevant de Mallorca, i sembla que aquestes pròximes jornades, com comentàvem, ens continuarien visitant a l'entorn de les illes. Avui amb unes temperatures, les mínimes, com deien, que pujaven una miqueta, de fet han tingut gelades, però això sí, mancos tenses que no pas durant el dia d'ahir, a gelar fins i tot a la Serra Tramuntana amb valors gairebé de l'ordre de 4 graus negatius, i a punts de l'interior de Mallorca, per exemple, a la Conca de Campos, també davallàvem d'aquest grau negatiu. Les màximes, amb poc canvi respecte a les d'ahir, aquests termòmetres que et situen entre els 13 graus que teníem a la banda de Mou, com dèiem amb aquest vent de component est, i els 15-16 que teníem a punts de Mallorca, a la zona de Calvià, de Palma, també que va venir salant aquests 15 graus, 13 graus a la zona de Lluc. Avui ha gelat també testimonialment a la, com dèiem, a la sector de Lluc, i aquestes temperatures màximes que solien els 17 graus cap a Eivissa, a Vila, 16 de Sant Francesc o aquests 14 de Sant Antoni de Portmany. Una situació marcada, com dèiem, per aquestes temperatures que pugen una miqueta. L'aire fred que ens ha acompanyat aquests darrers dies ja va a la baixa, tenim una miqueta de vent, també tenim la presència d'alguns núvols i això fa que les temperatures nocturnes pugin qualque grau. De fet, avui el model d'alta, en aquest cas, com podeu veure, el model de temperatures ens indica la possibilitat d'algunes gelades a la Serra Tramuntana i també a punts de l'interior, però serien manco intenses, com dèiem, d'aquestes darreres jornades. De fet, l'Agència Estatal de Meteorologia ha desactivat ja l'avís groc per aquestes temperatures baixes. El vent de llevant arribarà a les Pitiüses, per tant no gelarà a Formentera, no ho descartant de forma local a l'interior d'Eivissa, i temperatures fresquetes, fredes també a Menorca. Podríem veure qualque gelada local a punts de les fondalades, com per exemple a Cala Galdana. Temperatures màximes de demà amb pocs canvis. Repassam algunes de les fotografies que ens heu enviat avui al correu electrònic i compensant precisament amb aquestes gelades a primera hora del dematí que podíem veure des de la vall de Solla, també des de la colònia de Sant Jordi. Aquesta presència d'alguns núvols testimonials no indiquen un canvi de temps a curt termini, tenen molt poc desenvolupament i precisament denoten aquesta càrrega d'humitat a les capes baixes de l'atmosfera. Neu encara als cims més alt de la Serra Tramuntana, des del Massanella, ho veiem també des del Puig Major, i situació marítima molt tranquil·la en conjunt, com podeu veure al migjorn de Mallorca, a la zona d'Estalella, també cap a la zona de Cales Coves, a Menorca, molta tranquil·litat en conjunt, encara en qualque redol de maró a les zones expostes a la direcció d'aquest vent de component est, i també des de Porto Colom aquesta tranquil·litat. Mateixa imatge des de Ciutadella, com dèiem avui a Menorca, ha estat una de les bandes on teníem més núvols, però acabam amb la posta de sol des del ponent de Mallorca. Veiem imatges del Meteosat del que ha estat aquest diumenge i com podeu veure aquests núvols que comentàvem a Menorca, també a la zona de les Pitiüses, a Mallorca, menys poqueta cosa, i la presència d'aquesta àrea anticiclònica, de fet, a bona part de la península ibèrica, excepció de la façana mediterrània, alguns núvols alts, també a punts del ponent i al sud de França, tenim aquest cel bastant destapat, el que ens indica la presència d'aquest anticicló i algunes boires cap al nord del continent europeu. De fet, fa campana, no arriben les àrees de baixa pressió cap al sector de la Mediterrània, tampoc a la península ibèrica, i no faran a curt termini. Podem veure millor a través del mapa isobari, perquè com dèiem, a curt termini no esperen canvis en aquest sentit. Les masses d'aire més fred ens abandonen, per tant no les tindrem aquesta setmana. Si això sí, no esperam una gran pujada de les temperatures, l'anticicló continua en nosaltres. De fet, aquest isoterma, com dèiem, de 0 graus queda cap a l'oest del continent, en aquest cas cap a la zona oest de la península ibèrica, i sembla que de fet es voldria despenjar un petit embossament que formaria una borrasca cap al sector del sud-oest, cap a les Illes Canàries, que de forma, en aquest cas indirecta, ens faria arribar aquests intervals de núvols mitjans i alts a partir de la setmana vinent, a partir de mitjans de la setmana vinent, i fins i tot veurem si també acompanyats d'una miqueta de pols en suspensió. Mentrestant, la pressió aquí a l'entorn de les Balears quedarà per damunt dels 1030-1035 hectopascals, que és el que han tingut aquestes darreres jornades, per tant la mà també en conjunt molt baixa i com sempre amb aquest vent llevantat que ens aportaria una miqueta d'humitat a les capes baixes i per tant tindrien retenció en forma d'aquests núvols. Per demà, encetam a Sant
setmana amb un temps, com dèiem, tranquil. I atenció a les temperatures, perquè comentàvem, l'evolució del termòmetre a 1.500 metres ens indica que serà una setmana pròpia del mes de febrer, és a dir, més o manco entorn de la mitjana climàtica, que és aquesta línia vermella. Podria pujar una mica de la temperatura diurna, no descartant qualsevol valor, que pugui arribar als 16, als 17 graus, les mínimes seran fredes, amb algunes gelades puntuals, i així el manco fins a la meitat de la setmana vinent, on podrien pujar encara una miqueta més les temperatures per mort content d'aquest embossament d'aire fred, d'aquesta àrea de baixes pressions que quedaria al sud-oest i que sembla que en vistes al cap de setmana ens enviaria aquesta massa d'aire més càlid, una dorsal d'aire càlid que faria pujar les temperatures. Ho anirem seguint, queden dies, però en quant a precipitacions, la veritat és que aquesta pròxima setmana no en veiem. Ara sí, veiem la previsió per demà, perquè com dèiem, ve marcada per una situació bastant semblant a la d'avui. Amb aquest vent de component est, ens arriben aquests núvols baixos, sobretot durant la primera meitat del dia, el cap vespre s'obrin més clarianes, aquestes temperatures mínimes que podrien arribar a davallar dels 0 graus a punts de la Conca de Campos, també localment a l'interior de Mallorca i a la Serra de Tramuntana, sol també a Menorca, pensant que tindrem manco núvols que no pas durant el dia d'avui, però en podríem veure alguns d'aquests núvols baixos, temperatures mínimes també que podrien pujar a qualque grau i les màximes quedarien novament en torn dels 13 a 15. Situació marítima, podríem dir que bastant tranquil·la. A les Pitiüses també tindrem aquesta variabilitat del cel, amb bastant de núvols, pensant que durant el dematí s'aniran cobrint clarianes al llarg de la jornada i amb unes mínimes que pujarien qualque grau, no descartant de forma localitzada qualque gelada a l'interior de l'illa i aquestes màximes que localment, com dèiem, podrien arribar a tocar els 17 graus. En vistes a dimarts s'esperen pocs canvis, mateixa situació en simbolitzant la presència de boira dins la mà, però són aquests núvols baixos que es van formant i que es desplacen d'est cap a oest, afectant a les Pitiüses, a punts també del llevant de Mallorca, amb bastantes estones de sol al llarg de la jornada, i aquesta mateixa situació que es trasllada cap al sector de Menorca, amb aquest estat de la mà també tranquil, amb alguns relats de maró, principalment al sector d'Eivissa i Formentera a darrera hora del cap vespre. I pel que fa a l'abans, doncs bé, el que comentàvem, sembla que en vistes a dimecres ens començarien a arribar aquests núvols alts procedent de la borrasca que tindrem al sud-oest de la península. Ho veurem si venen acompanyats al final de la setmana també d'aquesta pols en suspensió. No variarà les temperatures, en vistes dijous veurem més estones de sol, encara ens resta d'alguns núvols alts principalment cap al nord de l'arxipèlag, i a partir, en aquest cas de divendres, sembla que les temperatures tindrien tendència a pujar encara una miqueta més, amb vent assolellat, amb permís d'alguns intervals de núvols alts i també alguns núvols baixos cap a Mallorca i a Menorca. Per tant, ve una setmana marcada per l'anticicló, per alguns núvols baixos i en temperatures amb pocs canvis, més suaus durant el dia i més fresquetes durant la nit. Nosaltres, aquí deixem que acabeu de passar molt bon vespre i molt bona setmana.